Establim una xarxa de suport que en moments determinats fa possible que es troben dos professors o professores a l'aula, compartint la tasca docent. Així, amb la codocència i el desdoblament, l'alumnat pot ser atès de manera individualitzada, ja que cadascú necessita el seu ritme per comprendre els aprenentatges dels continguts treballats. A més, ens agraden les sessions internivell, intercicle i interetapa. Aquestes experiències estan encaminades a impregnar l'alumnat de la necessitat d'aprendre dels demés i d'ensenyar als altres. Compartim projectes, siga dins d'una etapa o en diverses etapes. Rebem diferents companys i companyes que ens conten i ens expliquen allò que saben d'altres temes. I també, al llarg del curs, ens ajuntem els grans amb els menuts per tal de compartir diferents moments de xoc, de lectura, de celebració, de col·laboracions puntuals. Aquestes experiències les anomenem tàndem.